Litoturia patrocina L'Orache. Hem començat el dia amb presència de núvols de tot tipus. Hem tingut núvols baixos, núvols mitjans, núvols alts i estem a l'espera de veure què passarà aquesta vesprada amb aquestes nuvolades que estan apareguent per les zones de la meitat nord de la comunitat. Este matí, presència d'alguns núvols, sobretot altocúmuls, arreu de la comunitat valenciana, temperatures mínimes que ara repassarem molt suaus i està desplegada també les temperatures màximes que quedaran per damunt dels 25 graus a les comarques més centrals. Començarem el dia amb aquesta barreja de núvols més abundants a les zones de l'interior i aquests són els núvols que està desplegada acabaran creixent i acabaran donant precipitacions en principi, com ahir, de caràcter dèbil en punts de l'interior de València, interior i nord de Castelló. A la resta tindrem alguns núvols, però en conjunt un dia dominat pel sol. Les temperatures mínimes han pujat, les més baixes al voltant d'aixòs 8 graus de fredes de Vistabella o Snow que hem tingut a Vilafranca, a Jèrica, al Toro o a Demut. La resta de temperatures de l'interior entre els 10 i els 12 graus, al centre entre els 13 i els 14 i a la costa no han baixat dels 15, 16 o 17 graus en tota la nit. Nits que ja van sent suaus amb temperatures que van pujant lleugerament. Sobretot hem tingut presència de núvols, això fa que les temperatures pujaran una miqueta. I avui hem tingut eixos núvols en començar el dia, les temperatures que no han patit canvis o han pujat lleugerament, les màximes no patiran massa canvis i de nou està desplegada en les zones més interiors de Castelló de València podran registrar-se alguns ruixats de caràcter dèbil. Els núvols difícilment arribaran a l'activitat al centre i al litoral de la comunitat, on podrà caure alguna goteta, però molt poc important. I demà, de nou comencem el dia amb alternança de núvols i clars, especialment núvols baixos junt a la costa. A partir de migdia ja poden registrar-se les primeres precipitacions en zones de l'interior. Sempre es tractarà de pluges dèbils i disperses. Començarà a bufar per l'interior vent del sud-oest i això demà farà pujar les temperatures. De nou tindrem temperatures tocant els 30 graus a les zones de litoral i es mantindran elevades a les zones de l'interior, tot i que en les zones més interiors de la comunitat del nord, on el cel estarà més ennuvolat i es registraran precipitacions, podran baixar lleugerament les temperatures. Al límit entre Terol i Castelló, fins i tot podem tindre alguna tronada. Divendres es mantindrà aquest vent de ponent, deixant les temperatures encara pròximes als 30 graus a tota la zona del litoral. A l'interior baixaran les temperatures i hi haurà més núvols i fins i tot pot caure algun ruixat de caràcter dèbil. I dissabte i diumenge, si estan fent plans ja per al cap de setmana, tindrem un ratxet relativament tranquil, estable, el vent girarà a xaloc, això farà baixar les temperatures en zones de litoral, però pujaran al centre i per l'interior. I tant dissabte com diumenge, de vesprada, en zones de muntanya del nord de la comunitat, podem tindre fins i tot algun ruixat o alguna tronada. Litoturia ha patrocinado L'Orache.